final era un rival directe, havíem de treure els 3 punts sí o sí, i bueno, jo crec que l'equip s'ha comportat molt bé, hem estat a totes les accions molt acertats i tots a una, que és com ha de ser, i aquesta és la línia a seguir. Bueno, han sigut unes setmanes difícils perquè al final amb això del Covid i tal doncs hem hagut de fer entrenos amb la meitat de gent, hem hagut de cancel·lar partits, però bueno, ara ja en principi estem tots i esperem que continuï així. No crec que sigui més fàcil, sinó que al final l'actitud de l'equip ha canviat, l'equip avui ha anat tots a una, teníem molt clar el que havíem de fer i l'hem fet, i és això el que ha passat. El partit dijous a Lleida, suposo que farem 2 entrenos a la setmana amb ganes, il·lusió i anar pel de dalt, i mica en mica anar pujant.